Bé, avui l'actualitat passa pel Tribunal Superior de Justícia. Avui la mesa anterior del Parlament és jutjada. En aquest cas, un judici que arrenca a les 10 del matí i, en aquest cas, amb quatre persones al banc dels acusats, Roger Torrent, aleshores el president de la mesa, l'exvicepresident Josep Costa, Eusebi Campdepadrós i Adriana Delgado, en aquest cas secretaris primer i quarta al 2019, perquè estem parlant d'aquell any, respectivament. A tots se'ls acusa d'haver permès la votació de resolucions en contra de la monarquia i a favor de l'autodeterminació, tot i que el Tribunal Constitucional ho havia prohibit. Per això, a aquesta hora, podem saludar una d'aquestes persones, l'actual conseller Roger Torrent, aleshores, com deia, president de la mesa. Bon dia, conseller. Molt bon dia. Vostè ara és al Parlament, a les 10 serà assegut al banc dels acusats. No li demanem pas que, si no vol, ens reveli estratègies de defensa que no vulgui explicar, però què és el que al·legarà la seva defensa a grans trets, el seu advocat? De fet, no hi ha res a amagar, som completament transparents. El que vam fer en aquell moment, i així ho defensarem, és permetre un debat al Parlament de Catalunya, de fet, dos debats de dues qüestions que preocupen a la ciutadania d'aquest país. Per tant, vam fer que el Parlament s'expressés com s'ha d'expressar, que és permetent aquest debat, permetent que es pugui parlar d'allò que interessa la ciutadania d'aquest país. Allò és el que vam fer en aquell moment, és el que defensem i és el que avui defensarem en aquest judici. El president del Tribunal i del TCJ, Jesús María Barrientos, va ser apartat a petició de Josep Costa. Va ser per aquest acte en el Col·legi d'Advocats, aquestes són les imatges, febrer del 2018, en què vostè va fer aquell discurs en què va assegurar que a Catalunya hi havia una regressió de drets i llibertats fonamentals i diversos magistrats i fiscals, entre ells Barrientos, aleshores van aixecar i van marxar en senyal de protesta. Conseller, la recusació la va presentar a Josep Costa. Per què no ho va fer vostè? Nosaltres ens vam adherir a aquesta petició de recusació, però en qualsevol cas les imatges són evidents. De fet, jo en aquell moment vaig denunciar aquesta repressió, de la qual n'hem sigut víctimes, en som víctimes en aquests moments, la mesa del Parlament de la passada legislatura. Allà denunciàvem no només la repressió, sinó aquesta regressió de drets fonamentals que estàvem vivint i que estem vivint, i la mostra és aquest judici. Un judici, d'altra banda, que veurem si se celebra. En tot cas, no s'hauria de celebrar ni avui ni mai, però avui tampoc, perquè precisament anem a un judici on el mateix fiscal ha impugnat la composició del tribunal. Sigui, com deia abans, nosaltres anem a defensar el que vam fer, els principis del parlamentarisme, que és el que vam protegir en aquell moment i que espero que qualsevol mesa del Parlament de Catalunya protegeixi en qualsevol moment. Entenc que a hores d'ara, a una hora i pocs minuts perquè comenci el judici, vostès no tenen notícia que justament davant d'aquesta nova recusació aquest judici no se celebri. No tenim notícia. Nosaltres ens presentarem al tribunal, tal com pertoca, i en tot cas veurem. Ja hem vist quin ha sigut el procediment de tota aquesta causa. Insisteixo, no s'hauria d'haver celebrat ni en cap moment. Podem entrar en els detalls i, òbviament, són importants per les nostres defenses i per les garanties dels nostres drets, però en qualsevol cas jo el que vull és anar a l'arrel de la qüestió, que és que no s'hauria de posar mai en qüestió una mesa del Parlament per haver permès allò que fan els parlaments, que és que es pugui debatre de tot allò que volen els ciutadans del seu país, en aquest cas dels catalans i les catalanes. En cas que se celebri el judici, creu que serà que tindrà un judici just? Bé, en tot cas, veurem. Els precedents ens parlen de decisions judicials controvertides que alimenten la judicialització d'un conflicte que és de naturalesa política. Ens parlen els precedents d'aquesta persecució i aquesta repressió a la qual s'ha sotmès un moviment polític que és legítim, que és democràtic, que és pacífic, com l'independentisme. Sigui aquí o sigui on sigui, torno a dir, nosaltres defensarem el que vam fer perquè ens sembla que és el que pertoca a la institució i en el fonament de totes les nostres decisions sempre hi havia la protecció de drets fonamentals, la protecció de la llibertat d'expressió ideològica dels diputats i les diputades i, en definitiva, el dret a representació política de la ciutadania a través dels seus representants. Això és el que hem protegit sempre, el que hem defensat, i torno a dir, aquest judici no s'hauria d'haver celebrat mai, és una anomalia des d'un punt de vista democràtic que es faci, però si es fa, defensarem la nostra posició, òbviament, com no podria ser d'una altra manera.
Qui era aleshores vicepresident de la Mesa, Josep Costa, ha presentat una estratègia pròpia en aquest judici que passa per defensar-se a si mateix i a no presentar-se a declarar, almenys fins ara, perquè diu que no reconeix aquest tribunal. La seva estratègia produeix alguna interferència en l'estratègia de la seva defensa, conseller? No, aquí cadascú, òbviament, decideix quina defensa vol seguir, quina estratègia vol definir en aquest procés. Òbviament, jo no em poso a la que puguin exercir els altres acusats, de la mateixa manera que entenc que qualsevol dels altres acusats tampoc es posarà en l'estratègia que nosaltres seguim. Al final, però, el discurs és el mateix. El discurs és aquesta defensa dels drets fonamentals, sigui expressada d'una manera, sigui expressada d'una altra. En realitat, ens trobem, òbviament, en la protecció del Parlament com a institució i de tot allò que representa. Hi ha una petició d'inhabilitació d'un any i 8 mesos, més una multa de 30.000 euros. En el seu cas, en el de Costa i en el de Camp de Pedrós, és menor aquesta petició per Adriana Delgado, però aquestes són les peticions que fan Fiscalia i Vox. Conseller, no sé si ha pensat si acaba sent condemnat, si en aquest cas es veu obligat a deixar el seu càrrec com a conseller, ha pensat en aquell moment què és el que farà? Òbviament no hi he pensat, perquè em sembla demencial pensar que podem ser inhabilitats per una qüestió com aquesta. Tenim molta feina a la conselleria, al govern, al país necessita un govern fort que governi, que prengui decisions, també en l'àmbit de l'empresa i treball, i per tant estem molt focalitzats a l'agenda del dia a dia. I òbviament aquest judici, que és una anomalia, també és una nosa en aquesta agenda, el desplegament d'aquesta agenda política. En qualsevol cas, jo segueixo centrat en el que em toca, en el que em pertoca, en l'encàrrec que em va fer el president Aragonès en el seu moment i, per tant, no m'he plantejat qualsevol altre escenari que no sigui aquest. Permeti'm també, si parlem de l'actualitat més immediata, de la situació que viu el govern del qual vostè en forma part. Sé que les reunions del govern són secretes, però vostè ahir dimarts estava en aquesta reunió de l'executiu. Com va ser l'ambient, conseller? Bé, sap bé que són secretes, com vostè deia, i també intueix que, òbviament, jo no trairé aquest secret. Les reunions de govern són en privat, han de continuar sent així, i de la mateixa manera que, òbviament, no voldria que algú expliqués quines són les meves posicions o els meus punts de vista en aquest govern, jo no ho faré respecte a la resta de membres del govern. En qualsevol cas, òbviament, estem a l'espera de la decisió que pugui prendre Junts per Catalunya. És a Junts per Catalunya qui li pertoca decidir si vol estar al govern o vol estar a l'oposició. És a Junts per Catalunya que li pertoca decidir com vol seguir. Nosaltres estem centrats, com deia abans, en la feina que toca fer el govern i, sobretot, també en un missatge molt clar, que és que necessitem institucions fortes i, en aquest cas, necessitem un govern fort, ben apuntalat, amb lideratge polític, que sigui capaç d'afrontar les complexitats del present, però també caminar-se cap a l'horitzó polític que ens hem marcat. En això seguim i, en tot cas, estem a l'espera que Junts per Catalunya prengui la decisió. Això sí, hauria de ser el més aviat possible, perquè, òbviament, una situació d'interinatge no beneficia ningú, no beneficia el conjunt de la ciutadania de Catalunya. Conseller, entenc perfectament que no traeixi, en aquest cas, el secret al que es deu de l'executiu. El que sí que li demano és que em valori les paraules que ahir, en aquest mateix programa, pronunciava la presidenta de Junts, Laura Borràs, va dir que no és un govern de coalició, sinó és un govern de col·lisió. I, a més, el va qualificar de fraudulent. Què en pensa? Escolta'm, aquests dies escoltarem moltes coses, sentirem moltes proclames. Això forma part de les discussions internes de Junts per Catalunya. Entenc que sigui una mesura per guanyar posicions en aquesta discussió, en aquest debat de caràcter intern. En tot cas, jo no m'hi posaré. Sentirem, deia, moltes coses, en llegirem moltes aquests dies. Del que es tracta és que prenguin una decisió, que la prenguin ràpidament i que continuem treballant al govern, que és el que ens demanen, crec jo, la majoria de la ciutadania de Catalunya. I no que ens mirem els uns als altres, no que parlem de nosaltres, no que aprofitem per retreure'ns el que sigui, sinó que mirem endavant, que mirem el futur i, sobretot, que generem confiança a la ciutadania d'aquest país. Jo, si m'ho permetrà, estic molt centrat en això, en poder respondre a les necessitats, en aquest cas, de les empreses i dels treballadors i treballadores del país, i entenc que tothom hauria d'estar en la mateixa voluntat de sumar i de mirar cap endavant. Roger Torrent, conseller d'Empresa i Treball, expresident del Parlament, avui una de les 4 persones que són jutjades al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Gràcies per atendre també els matins i estarem pendents de si, justament per aquesta
recusació que hi ha sobre el tribunal, per la composició del tribunal, s'acaba celebrant o no aquest judici que, recordem, ja es va suspendre el mes de juliol. Gràcies. Gràcies a vostès. Que vagi bé.